És difícil d'entendre que quan un país intenta escoltar la seva gent, que la gent participi i que sigui a través de les urnes, el resultat sigui que actua la Fiscalia i els tribunals. No només és curiós, sinó que és altament decebedor. Fa pena que quan un poble com el poble català vol expressar l'opinió i posa les urnes, fixeu-vos, no? Les urnes, que és un element de democràcia real, no? Per conèixer l'opinió de la gent i actuar en conseqüència, aleshores la reacció de l'Estat acaba sent tribunals i fiscalia. No és el que volem. Nosaltres volem un país diferent d'aquest. Us asseguro una cosa, quan vosaltres us reuniu, us deixeu sentir la vostra veu, pretengueu ser escoltats, defenseu els vostres drets, etc, etc, a Catalunya ningú pensarà ni en tribunals ni en fiscalies. Això us ho ben asseguro. Pensarem d'una altra manera, perquè precisament quan la gent vol ser escoltada se l'ha d'escoltar, quan la gent vol defensar els seus drets se'ls ha d'escoltar, s'ha d'actuar en conseqüència i a més s'ha de tenir respecte per l'opinió de tothom i interès en conèixer-la, no només respecte, sinó també interès. Dit això, escolteu, com que som un país madur, tirarem endavant amb els nostres propòsits com a país, igual que vosaltres tirareu endavant amb els vostres propòsits, ho farem d'una manera com ho fa normalment aquest país, que és cívica, tranquil·la, serena, democràtica, però ferma, determinada i amb coratge, que és el que aquest país està demostrant amb una especial intensitat. I estic